que són plats que visualment són atractius perquè estem parlant de fruita i verdura, per tant hi ha colors, hi ha textures, però després l'elaboració no és complexa i són atractius perquè els acabem diferent, per gust, per combinacions i per imatge, o sigui, per estilisme, per plantejament. El plantejament és diferent. Un dels de patata i de préssec saltats amb espècies, molt fàcil i tal. Jo hi he comptat que sigui una porció de 60 grams per persona. Mm-hmm. Clar, què quedarà després? Perquè potser no fica 60, potser em poses 40, és que... Quina és la quantitat que quedarà després? Jo estic intentant acotar al màxim aquestes 900 reaccions. Per la vida, per el llocs, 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 per el llocs,